parlem de llibres, un dels més importants de la història, un dels que possiblement ha marcat més la història de la literatura, és l'Odissea d'Homer. I avui Víctor Labrado ens ve a presentar la versió que ha fet, l'adaptació que ha fet, en Editorial Andana. Víctor, benvingut. Benvingut un any més. Un any més, bé. En este cas no en una obra teua, sinó en una obra del que tu has Exacte. Tingut cura. Sí, és una adaptació pensant en un públic, un públic jove, un públic de 10, 12 fins a 15, 16 no? anys, una manera d'acostar el clàssic a lectors que comencen. Mm-hmm. És això. N'hi ha al llarg de la història i durant els darrers anys sí que ha hagut moltes adaptacions per a tots els públics de l'Odissea, però quin és el punt que tu li has volgut donar? Has intentat que siga comprensible, que siga accessible? Sí, clar. De fet, és a partir de l'Odissea aconseguir una novel·la juvenil, per dir-ho d'alguna manera. No? De fet, l'Odissea és molt narrativa, no? És vers, èpic, i no és difícil, ja que les històries en si que conten l'Odissea són molt novel·lesques, clar. Del text que presentem a l'original en versos hi ha una diferència, una distància, com és normal, si no, no cal fer l'adaptació. Clar, però evidentment no podem fer que s'enfronten els futurs lectors de la versió original de l'Odissea al text Clar, original. És molt difícil, sobretot perquè normalment les traduccions presenten un lèxic que només domina ja un lector format, no? Per exemple, i un molt, ritme... Molt format, de fet, segons les traduccions. Sí, n'hi ha de molt diverses formes i nivells. En la nostra llengua en tenim dos, una és la de Carles Riba, una altra la de Joan Francesc Mira, a partir de les quals doncs, es pot treballar. Són els dos textos, diguem, fonamentals avui en dia per als que volen acostar-se a l'Odissea en versió, diguem-ne, original. Però si parlem, evidentment, d'una altra cosa, jo he intentat conservar el màxim de l'excel·lència de l'original i espero haver-ho aconseguit. Espere. Com a novel·la juvenil vols dir que funciona? Jo diria que sí, però no sé què passa, que sembla que la cultura faça por, la cultura fa fugir. I pot això... ser més la cultura clàssica, no? Això encara més. De fa 2.500 anys. Encara més, però això és una impressió totalment, en el cas de l'Odissea, infundada. Jo, quan era un lector encara molt jove, d'una vintena d'anys, vaig voler llegir l'Odissea, traduïda per Carles Riba, un volum així, i m'ho vaig proposar com una tasca meritòria, demostrar la meva virtut com a lector. I em vaig sorprendre, a la que anaven unes quantes pàgines, que allò no ho feia ni per obligació ni per demostrar-me que jo era capaç de llegir allò, sinó que trobava que era excel·lent, que era magnífic. I clar. Que resultava plaent. Exactament, sí, sí. Bé, doncs, adreçat als joves lectors, hem fet això. Jo sóc un enamorat de l'Odissea i espero que es noti. En el resultat final. Sens dubte, no? Es notarà i ajudarà a apropar a aquests futurs lectors, aquests actuals lectors i futurs lectors d'obres sí, tan importants, obrir-los una porta d'alguna manera. Jo diria no? que sí, perquè a més en el format o en l'estat en què jo presente l'Odissea, per molt que jo hagi fet per acostar-ho a un públic ideal, això de 10 a 15 anys, posem per cas, no? No volent, és una oferta de lectura molt diferent dels altres llibres que pot haver-se trobat un lector normal. És a dir, la singularitat del llibre no l'elimines en una adaptació, o no l'elimines del tot, diria. O potser la potència és també per al públic al qual vols adreçar-te. Mm.
Doncs esperem que molts lectors i moltes lectores siguin atrapats per l'odissea que tu els proposes. Mm-hmm. Víctor, moltes gràcies per haver fet aquesta adaptació d'aquest clàssic tan imprescindible i per haver vingut així a contar-nos-la. Gràcies a vosaltres per haver-me rebut. Moltes gràcies. Vinga. Vinga, ara baixa i puja.